tothom i benvinguts. Gràcies per acompanyar-nos un matí més. Us heu pogut anar presentant a través del xat i comptem amb representació d'empresa privada, sector públic i associacions. Gràcies a tots per l'interès. Ara és el nostre torn de presentació. Soc la Dúnia, responsable de formació i online, i en nom del Patronat de Turisme Costa Brava Girona donar-vos la benvinguda a aquest webinar que s'engloba dins el programa formatiu Turisme 360 graus amb l'objectiu de fomentar la formació contínua del sector turístic i millorar-ne la seva competitivitat. Especialment en aquests moments complexos i d'incertesa, se'ns obren molts reptes com a societat i, en concret, al sector turístic també hem de poder transformar-los en oportunitats, readaptar-nos, innovar i sortir-ne enfortits. Pel que fa a la formació, ens ha de poder ajudar en aquest camí i per aquest motiu, des de fa unes setmanes, vàrem reconduir la formació presencial cap a l'online, oferint la possibilitat de sessions online, en obert i totalment gratuïtes de temàtica diversa que suposen una oportunitat per seguir avançant en la formació a distància, intercanviar idees, mantenir-nos actius i estar preparats per quan es reactivi l'activitat. En aquest sentit, avui ens centrarem en l'ecomobilitat, una tendència que està transformant el turisme i coneixerem com les destinacions i les empreses incorporen la mobilitat turística sostenible en les seves estratègies de gestió i màrqueting. Per parlar-ne, avui ens acompanya en Josep Capellà, que molts coneixeu i que ens farà una petita introducció d'una tendència que transforma el turisme del futur amb diversos exemples, seguit de 3 vídeos, el primer dels quals amb la Rosa Robador, que ens presentarà el projecte GPS Tourism i que posteriorment participarà en el torn de preguntes. També la Carmen Mentil, gerent d'Alpine Parks, per parlar-nos de vacances inoblidables amb mobilitat sostenible, a la qual per tema idiomàtic no pot acompanyar-nos avui, però tenim el seu vídeo subtitulat i seguirem amb la Núria Martí i la Mireia Font amb l'exemple de productes en tren al Pallars Jussà i el projecte Gratitude Pallars. Elles també ens acompanyaran com a oients i entraran al torn de preguntes finals. I ara ja sí, cedeixo la paraula a en Josep. Gràcies a tots per acompanyar-nos aquest matí i és el moment de formar-nos. Gràcies. Hola, bon dia a tots. De nou amb aquests webinars, aquesta intensitat de formació que hi ha arreu, que és una manera molt profitosa d'aprofitar d'aquest confinament. Avui, com deia la Dúnia, parlarem d'ecomobilitat. Jo tinc una presentació inicial que, si us sembla, la carreguem. Molt bé, doncs comencem. Com dèiem, aquesta primera presentació intentarem justificar per què l'ecomobilitat és una tendència que s'està imposant arreu i que segurament ens marcarà d'una forma important la manera de gestionar les nostres destinacions turístiques i les empreses. Gestionar els impactes que genera l'augment de fluxos de visitants en les destinacions i, sobretot, les emissions dels gasos d'efecte hivernacle serà en el futur un factor de competitivitat dels territoris i de les empreses, però no només això, sinó que serà una manera de millorar la qualitat de vida i el benestar social de les poblacions. Hem de tenir present que l'activitat turística genera el 5% del total d'emissions mundials de gasos d'efecte hivernacle. I d'aquest 5%, el 40% el produeix el transport aeri, el 34% el transport per carretera i el 20% les activitats relacionades amb l'allotjament. Per aquest motiu, l'Organització Mundial del Turisme, en la declaració l'any 2017 de l'Any Internacional del Turisme Sostenible pel Desenvolupament i per donar compliment al seu compromís amb l'Agenda 2030 que impulsa Nacions Unides, va definir 5 àmbits claus en els quals el turisme hi tenia que tenir un pes específic. Un d'aquests és l'ús eficient dels recursos, la protecció ambiental i el canvi climàtic. Sabeu que aquesta Agenda 2030 es concreta en 17 objectius de desenvolupament. Doncs bé, com a mínim en 3 d'aquests objectius
el canvi climàtic, la reducció de les emissions de gasos d'efecte hivernacle hi tenen un paper destacat. No sé si coneixeu aquesta web que impulsa l'Organització Mundial del Turisme i que està en la línia d'aquest any internacional del turisme sostenible pel desenvolupament. És una web en què posa exemples de com compartir bones pràctiques promogudes per institucions, empreses, associacions d'arreu del món. Si entreu veureu que exemples vinculats a la reducció de les emissions de CO2, adaptar les destinacions, les empreses a un menor impacte de la petjada ecològica és algun dels aspectes claus. De fet, l'OMT s'ha compromès dins de l'Agenda 2030 a reduir el 5% com a mínim de les emissions de CO2 del món. Per tant, l'ecomobilitat és un aspecte clau del turisme sostenible, del desenvolupament futur del turisme arreu, però que, a més, és un instrument de gestió important. Ens permet generar eficiència i estalviar recursos, oferir una millor qualitat de vida a la gent que viu en les nostres destinacions i, per tant, també en els nostres visitants, i dona prestigi a les destinacions. O sigui, si ho fem i ho fem bé, això ho repeteixo sempre, és un instrument de màrqueting per atreure nous visitants que, com veurem, cada vegada són més receptius en aquests conceptes d'uns estils de vida basats en la salut, el benestar i la sostenibilitat. Us he posat aquí un exemple d'una notícia apareguda el març del 2019 de com els hotels de València ja s'estan adaptant a oferir alternatives per als viatgers que circulen en cotxes elèctrics, etc. I què entenem per ecomobilitat? Mireu, hem agafat una definició o una conceptualització que proposa l'Agència Francesa del Medi Ambient i de l'Energia. I diu que l'ecomobilitat turística és un concepte que combina diverses definicions. Una, que potser és la més extesa, que és la mobilitat sostenible. I per ells, la mobilitat sostenible és aquella que utilitza l'energia humana com a mitjà de transport, de propulsió, de desplaçar-nos en el viatge. Anar a peu, en bicicleta, amb caiac, acompanyats d'animals, a cavall, etc. I l'ecomobilitat és la que té en compte la mobilitat sostenible, tots aquests elements de desplaçament, però també té en compte mitjans de transport motoritzats que intenten ser respectuosos amb el medi ambient o alternatius a l'ús del vehicle individual. És el cas del transport públic per carretera, per tren, marítim, i també tots aquests nous sistemes de cotxe compartit, bicicletes compartides, etc., que van proliferant arreu. És una aposta que va guanyant adeptes, sobretot en els mercats més desenvolupats. Tots tenim present com està canviant la percepció i la sensibilització dels ciutadans, sobretot dels països de l'OCDE, en quant al canvi, la necessitat de canviar les maneres de transport, de moure'ns, de viatjar, etc. I, a més, les notícies associades als impactes que genera el canvi climàtic estan presents constantment a tots els mitjans de comunicació, televisió, etc. Al desembre es va fer la Cimera del Clima a Madrid, que també va ser un motiu de tornar a despertar consciències, però sobretot qui realment ha despertat consciències ha sigut la Greta Thunberg, aquesta activista que ha generat un moviment tant de joves, però que s'hi ha anat adherint molta gent, de la necessitat d'exigir a totes les autoritats del món mundial cap a una
millor conscienciació sobre l'impacte que té els nostres estils de vida en l'evolució del món i com els viatges hi tenen un pes específic. Tant és així que, arrel de tot això, va apareixent moviments que ja es converteixen en megatendències del futur dels viatges, d'aspectes com ara la vergonya volar, el flying shame, que apareixen als mitjans de comunicació, i, a més, que ja hi ha una militància en aquest sentit. Cada vegada hi ha més gent que busca alternatives a l'avió, com per exemple la recuperació de trens, de la utilització dels trens per recorreguts llargs. Al mig hi he posat una notícia de França que explicava com aquest estiu passat, el 2019, havia disminuït els trajectes amb avió low cost i, en canvi, havien augmentat els trajectes amb trens de nit com a alternativa. De fet, això es va veient cada vegada més. Aquí us poso algunes dades de l'última enquesta de l'Eurobaròmetre europeu sobre les actituds dels europeus envers el medi ambient. Hi ha dos elements claus. 4 de cada 5 europeus consideren que els problemes ambientals tenen un impacte en la seva vida quotidiana i en la seva salut. I entre les accions que han començat a fer per ser solidaris en reduir les emissions de CO2, la més important o la més comú és la de reduir l'ús del vehicle privat. I per què passa això? Entre altres motius, no només per conscienciació, sinó per qualitat de vida. Hem de tenir present que el 70% dels ciutadans de la Unió Europea viuen en zones urbanes. Per tant, la mobilitat s'ha convertit en un factor essencial de la qualitat de vida. El trànsit i les infraestructures que es necessita influeixen en el medi ambient, en la salut, en la igualtat social i en el desenvolupament econòmic. I en moltes ciutats són també un motiu de generar nova emprenedoria, innovació, buscant solucions en aquesta disminució de la intensitat de l'ús de vehicles privats a les ciutats. Hem de tenir present que a París només el 36,8% de les famílies tenen cotxe propi, a Londres el 40% i només el 13% tenen un segon cotxe, i a Copenhague un 29%. Per això, les ciutats s'organitzen en buscar mecanismes de treball, compartir experiències, conèixer solucions per anar adoptant a totes les ciutats criteris d'ecomobilitat, de fomentar el caminar, el anar en bicicleta, la utilització del transport públic o el cotxe compartit. Que hi ha una plana web, eClay, no sé si coneixeu eClay, va ser molt famós als anys 90 perquè és una ONG que es va crear per promoure la implantació d'agendes locals 21 en les administracions locals. Doncs ara una de les seves línies de treball és l'ecomobilitat, sobretot en grans ciutats. I així veiem com a totes les ciutats, aquí són exemples de Barcelona, que van apareixent noves alternatives de transport. Cotxe compartit, lloguer de cotxes elèctrics, bicicletes, motos, etc. I no només en les grans ciutats, sinó que això ja va transpoant en els entorns rurals. El Berguedà, transport a la demanda, no només per als residents, sinó que també s'obre en els visitants, als Pallarsos, a zones rurals de França, la xarxa Réseau Plus, que és l'adaptació de l'antic autostop amb la combinació amb punts de trobada per compartir cotxe, o inclús el covoiturage, el cotxe compartit, fins i tot per trajectes curts. En diuen el covoiturage. De fet, ja la Comissió Europea, en el període de programació 2014-2020, ja deia que entre les tendències del turisme del futur destacava la necessitat de crear nous models de turisme i mobilitat alineats amb la lluita contra el canvi climàtic.
I ara, que s'està preparant el nou període comunitari 2021-2027, han aparegut documents de reflexió, de suport a la presa de decisions, com aquest que presento aquí, que va promoure la Comissió de Transport i Turisme del Parlament Europeu, en el que hi han participat professors de la Facultat de Turisme de la UDG, i he triat 3 cites que em sembla que són rellevants amb el que estem parlant. En aquestes cites, el transport és un motor fonamental de la indústria turística. És la condició prèvia del viatge, això és evident. Per tant, necessitem desplaçar-nos, necessitem que els nostres visitants es desplacin. A més, la llibertat de viatjar és un dret per tothom. Ho diu les Nacions Unides, ho diu l'Organització Mundial del Turisme. Però alerta que és un dret relatiu, que s'ha de regir i s'ha de gestionar quan perjudica altres objectius més importants, com ara la contribució del turisme al canvi climàtic en termes d'emissions de CO2. També diu en aquest document que el transport és important en la gestió de les destinacions i en el moviment dels visitants dintre d'aquestes destinacions. Per tant, la ubicació d'aquests sistemes de transport, la seva capacitat, la seva eficiència i la seva connectivitat poden tenir un paper destacat en el desenvolupament de la destinació perquè ajuden a la mobilitat dels visitants i a la connectivitat entre els diferents atractius o experiències turístiques. I no ho diuen només els organismes polítics, sinó que fins i tot els representants de les associacions empresarials de turisme de referència a nivell mundial en parlen. La World Travel and Tourism Council, ja el 2015, i ho ratifica el 2018, diu que en els propers 20 anys es caracteritzaran per la integració de la gestió empresarial dels problemes generats pel canvi climàtic. Per tant, donant suport a la transició cap a una economia baixa en carboni, promovent el valor dels viatges responsables i l'ecologia en la cadena de valor dels productes. I no ho diuen només les institucions polítiques i les associacions empresarials, sinó que ho diuen els turistes, els visitants. Us poso dades de 2 enquestes. La primera és de TUI, del 2017, una enquesta de més de 3.000 persones, no clients seus, sinó persones que viatgen freqüentment per Europa o pel món amb avió, i que el 84% considera que és important reduir la pròpia petjada ecològica. I l'altra és de Booking, es va publicar a octubre del 2019, teniu els links a sota. Booking, des de fa 3 o 4 anys, cada any fa enquestes als seus clients, als seus usuaris de la plataforma, sobre sostenibilitat. 18.000 qüestionaris, crec que en aquest cas. El 76% dels viatgers espanyols consideren necessari prendre decisions sostenibles. I el 55% estan interessats en compensar la petjada ecològica que fan en els seus allotjaments. El problema és que moltes vegades no saben com fer-ho. I molts pensen que són les agències de viatges i les empreses que els han d'ajudar a fer. A mi m'agrada molt aquesta guia que va editar l'Agència Francesa del Medi Ambient i de l'Energia, que és com un argumentari de per què s'ha d'aplicar solucions d'ecomobilitat a nivell de turisme. Diu perquè hi ha arguments a escala global, a escala planetària. Si ho fem, ajudem a reduir la congestió viària i els riscos i els costos socials i econòmics associats als accidents, etc. Ajudem a limitar l'escalfament del planeta, a preservar la qualitat de l'aire i la salut de les persones, a respectar els compromisos energètics que col·lectivament ens hem imposat, a limitar el risc per poder utilitzar en el futur els recursos energètics a un cost accessible. Totes les previsions diuen que el cost dels carburants convencionals aniran pujant i, per tant, seran cada vegada menys accessibles. En aquests moments de Covid no és el cas, però jo crec que és un període absolutament estacionari.
Hi ha arguments també a nivell de destinació. Per reduir la vulnerabilitat del sector turístic, per evitar la congestió, sobretot amb aparcaments, en llocs que hi ha una freqüentació alta de visitants. És un reforç al desenvolupament local dels territoris. Ajuda a minimitzar l'impacte ambiental de les estades turístiques, a donar prestigi al territori que s'hi compromet i que ho practica i a enfortir la cooperació i el treball en xarxa. Però també hi ha arguments a nivell dels allotjaments, dels amfitrions, perquè ajuda a donar resposta a noves expectatives dels visitants, que busquen que el desplaçament sigui una part important de l'experiència turística, que a través del desplaçament ajuda a fomentar el contacte entre els visitants i entre els visitants i els locals. Ajuda a la tranquil·litat de no estar pendent de la conducció, a reduir el cost del viatge, però a més ajuda a reafirmar el compromís ambiental del propi empresari i d'aquesta manera també captar nous segments de visitants que estan sensibilitzats per aquest tema. I en aquesta guia també hi ha tota una sèrie d'arguments que diuen que surten cada vegada que planteges algun tema de dir no, és que hem d'anar amb una mobilitat més sostenible, compartint transport públic. Ho diguis allà on diguis, a muntanya, al litoral, a prop de les ciutats, per tot sempre et surten els mateixos arguments. El transport públic no és insuficient, hi ha manca de connexió, la qualitat dels trànsfers és millorable, no hi ha solucions d'intermodalitat, es tarda molt temps, el preu és car, no tenim gaire voluntat de fer-ho, tenim afició a viatjar amb el nostre cotxe particular, tenim por de no trobar alternatives, etc. Per tant, el nostre repte és de quina manera podem anar articulant solucions pràctiques, innovadores, que ajudin a donar arguments que canvien la percepció que en tenen els residents i els visitants. De fet, això, a més, serà cada vegada més una obligació per a aquelles destinacions o empreses que vulguin treballar amb operadors especialitzats. Veieu aquí exemples d'associacions internacionals d'operadors del Regne Unit, de França o d'Alemanya, que ja l'exigència de compensació de les emissions de CO2 per fer solidaritat climàtica cada vegada és més important. I fins i tot, en el cas d'Alemanya, del Fòrum Anderlecht, la voluntat i el compromís de no utilitzar l'avió per desplaçaments turístics a destinacions que estiguin a menys de 800 quilòmetres. Davant de tot això, i ja per acabar, només alguns exemples de com ho estan fent algunes destinacions i associacions empresarials. La primera, aquests van començar ja l'any 2009, en reflexionar en el sentit de dir, a les grans ciutats hi ha molta gent que deixa de tenir cotxes, són gent amb una sensibilitat ambiental, cultural, etc., que són els nostres clients potencials. Això ho diu una associació, Réseau Grand Site de France, que és una marca de qualitat d'espais d'un alt valor paisatgístic, cultural o natural. I per això hem de treballar per captar aquesta gent perquè són el públic que tenim més fidel. Des de llavors estan creant propostes de viatge a diferents espais inscrits a la xarxa que es pot fer amb transport públic, tant per arribar-hi com per moure's a dintre del destí. Són fitxes, accessibles a tots els usuaris. Aquest és un exemple d'un parc natural que està situat al sud de París, el Haut-Valais du Chargès. A la pàgina web de desplaçaments, fixeu-vos, quan parlen de desplaçaments, parlen de mobilitat, ells a França diuen mobilitat dolça, cotxe compartit, autostop, transport a la demanda, etc. I quan parlen de mobilitat turística, que és de bicicletes elèctriques, de senders, etc. Aquesta és la seva presentació de com arribar al destí. Ho dic perquè moltes vegades hem de fer l'esforç de rellegir les nostres planes web, perquè moltes vegades
aquesta part de com arribar la tenim igual des de fa molts i molts anys. I, en canvi, les maneres de moure's van canviant d'una forma molt ràpida. Així ho han fet, per exemple, a la Bretanya. La plana oficial web de la Bretanya, per arribar a la Bretanya, porten en tren, en cotxe, però també amb covoiturage, amb transport públic, etc. Fins i tot hi ha una app per gestionar la intermodalitat i la informació sobre tota aquesta oferta. O el País Basc francès, que a la seva plana web hi ha un apartat de turisme sostenible i dintre de turisme sostenible també el primer punt és com arribar, ecomobilitat. I aquí tens tot de solucions basades en el transport col·lectiu, amb la mobilitat suau, etc. Amb el cotxe compartit. Cada vegada més a França hi ha punts senyalitzats com a punts de trobada per compartir cotxe. O aquest parc nacional anglès, Brecon Beacons, que una de les propostes que fa a la seva web, una web fantàstica, diu 20 maneres de fer la teva visita a Brecon Beacons més verda. D'aquestes 20 maneres, n'hi ha 9 que estan lligades a ecomobilitat. O Bordeus, l'oficina de turisme de Bordeus, que proposa a la seva pàgina web el cotxe elèctric com un mitjà de moure's dintre de la destinació. Aquests cotxes elèctrics els trobes aparcats a prop de les zones de més freqüentació turística i ells mateixos es fan la promoció. Vés a menjar les ostres del Cachon amb aquest cotxe elèctric que et costarà només 9 euros. No les ostres, el viatge. De fet, tot això ja ho he dit abans, cada vegada s'està arribant més a casa nostra. Són bons exemples, ja he dit el Berguedà, la Garrotxa, algun sistema d'organització d'esdeveniments en els Pirineus, quan hi ha gran concentració de practicants, etc. Però ja no és un tema només de donar informació de com arribar, sinó ja hi ha una acció més propositiva, de creació de productes. Per exemple, a la Bretanya, des del moment en què va arribar el TGV, s'ha creat tot un grup de treball per oferir paquets de vacances sense cotxe. Aquí teniu un exemple d'un producte. O la Dordogne, el Périgord. En aquesta presentació diu, si fa poc temps, si haguéssim preguntat a algú del Périgord què es pot fer aquí sense vehicle, es hagués fumut a riure o hagués quedat amb una cara aturada. Doncs ara això ha canviat radicalment. O fins i tot associacions, cadenes d'hotels, per exemple, els Wanderhotels d'Àustria i Alemanya, que són aquests hotels pensats per senderistes, entre les condicions que han de complir els hotels associats és donar informació i gestionar el trasllat dels senderistes amb transport públic o en taxis. I el mateix fa l'associació d'allotjament francesa Rando Accueil. Hi ha més de 200 establiments de tot tipus, cases rurals, càmpings, hotels, que entre les condicions per formar part d'aquí és que la persona d'atenció al públic ha d'estar formada per donar informació sobre com arribar a l'allotjament des dels itineraris, en transport públic, en taxi, etc. Bé, aquest és un petit mostruari de coses que s'estan fent. Segur que em deixo moltes coses que estem fent aquí, però que cada vegada més els hem de posar en valor. Ara, per continuar, tenim tota una sèrie de presentacions que jo crec que són molt engrescadores, de ja exemples de bones pràctiques, alguns d'aquí i un de fora. La primera que farem, com ja ha explicat la Dúnia, que presentarem, és la de la Rosa Robador. La Rosa és arquitecta, fa uns 2 anys que treballa al Consell Comarcal del Pallars Jussà, coordina els projectes de la Unió Europea i ha estat treballant d'una forma impecable amb
el desenvolupament d'un projecte basat en mobilitat sostenible que es diu GPS Turisme. Seguidament tindrem la presentació d'una experiència dels Alps. Aquí ens porten anys d'avantatge, des de mitjans dels anys 90 hi ha tota una sèrie de destins de diversos països dels Alps que estan treballant en temes de turisme sostenible i amb un enfoc especial en l'ecomobilitat, les vacances sense cotxes. La Carmen Mentil, que és consultora en turisme i que des de fa molts anys porta la gerència d'aquesta associació, ens presentarà l'associació i com estan treballant. En aquest cas, el vídeo que presentem, veureu que està en francès i amb subtítols en català. És un vídeo que es va preparar per la seva participació en el seminari final del projecte GPS Turisme, que es va fer el passat 29 de novembre a Sort, al Pallars Sobirà. La Carmen sí que no estarà en línia per compartir les experiències perquè, per dificultat amb la comprensió idiomàtica, però nosaltres hi hem estat un parell de vegades a Werfengen i coneixem l'experiència Alpimpels, hem participat en alguns seminaris. Si hi ha algun dubte, intentarem resoldre'l i, si no, l'enviarem a ella que ens contestin i llavors us el passarem. I després hi haurà una altra presentació compartida per la Núria Martí i la Mireia Font. La Núria Martí, de la Pobla de Segur, fa més de 30 anys que treballa en el sector com a guia turística, però també com a agent de viatges, sota l'agència que té com a marca Pirineu Emoció. Des de fa anys, la seva manera de treballar es basa també en criteris de responsabilitat i sostenibilitat, és un dels pilars de bona part dels productes que presenta, i avui ens presentarà una sèrie de productes que ha fet i que participa, en els quals vincula la mobilitat sostenible. Uns que se'n diu Rando Train, que són viatges que combinen tren i senderisme, productes que ha fet ella, que organitza ella a l'entorn dels trens dels llacs, i un producte compartit, que és el 5è llac, que en parlarà ella, però també en parlarà la Mireia Font. La Mireia Font, que és la propietària d'una casa rural, Casa Leonardo, a Senterada, a l'entrada a la Vall Fosca. De formació acadèmica és arqueòloga i la seva filosofia és la millora continuada, la professionalització, la passió pel turisme rural, el buscar i mantenir els trets identitaris dels territoris i treballar per un futur millor, un futur en què la gent convisqui en harmonia amb la natura. Ens parlarà conjuntament, com he dit, amb la Núria, del 5è llac, una iniciativa que ha tingut un gran reconeixement, no només de públic, sinó també com un exemple de bones pràctiques. I també ens presentarà una nova iniciativa, la Mireia No Para, que és un projecte que va llançar el 2019, que es diu Gratitud Pallars, que el que pretén és reforçar els vincles entre les persones, tant la gent que viu en el territori com els visitants, i els valors del territori. I això es fa a través de propostes de protecció de la naturalesa i de recuperació del patrimoni. Per tant, tenim una sessió, crec que interessant. Comencem, doncs, amb la primera presentació. Bon dia, em dic Rosa Robador i soc tècnica en el desenvolupament de projectes europeus del Consell Comarcal del Pallars Jussà. Aquesta entitat per la que treballo ha sigut el soci líder del projecte Green Pyrenees Slow Tourist, que us presentaré ara mateix, durant els 3 anys i mig de durada que ha tingut aquest.
Green Pyrenees Slow Tourism neix dins d'un context. D'una banda existeix un context global, i és que el turisme per si sol està a l'origen del 5% de les emissions globals de CO2. Això ha fet que hi hagi una conscienciació cap a l'impacte del turisme des d'un punt de vista mediambiental. A més, existeix una tendència global i és una realitat, i és que a ciutats com a Londres o París només 4 de cada 10 famílies disposen d'un cotxe propi. Aquest projecte també neix dins d'un context geogràfic, que és el Pirineu. Som un total de 9 socis, tots entitats públiques, que representem a 5 territoris diferents, tant francesos com catalans. Aquests territoris són, de la banda francesa, le Val d'Azun, el Parc Naturel Regional de Pyrénées Catalan i la Vallée de l'Agly, i de la banda catalana, el Pallars Sobirà i el Pallars Jussà, cap de files d'aquest projecte. En comú tenim que 3 d'aquests territoris tenen un tren. D'una banda està el Tren Rouge, o tren vermell a la Vallée de l'Agly, el Tren Jaune, o tren groc al Parc Naturel Regional de Pyrénées Catalan, i el tren dels Llacs al Pallars Jussà. Tots aquests territoris compartim igualment que tenim poca població, però que som atractius pel turisme actiu i de natura, amb activitats destacades, el senderisme, la bici, el BTT, el trail, el turisme de neu o les activitats fluvials. Ens vam ajuntar per dur a terme un projecte amb fons europeus per treballar per uns objectius comuns, que són la promoció d'un patrimoni natural atractiu i d'un ric patrimoni cultural. Volem promocionar-ho a través d'un model integral de comobilitat turística que miri cap a les tendències globals que hem citat anteriorment. Es tracta d'un projecte Interreg POCTEFA. Això vol dir que està subvencionat al 65% per fons FEDER, que fan treballar conjuntament amb un caràcter transfronterer entitats de França, d'Espanya o d'Andorra. En total, en els 3 anys i mig de durada que ha tingut aquest projecte, hem executat un 80% del que hi havia previst inicialment. Això ha suposat 1.600.000 euros, dels quals un 56% ha estat invertit a Catalunya i un 44% a França. I com ho hem fet? Doncs amb una sèrie d'accions comuns entre tots els socis i unes accions puntuals a cada territori. Dins de les accions comuns es van elaborar una sèrie d'estudis i uns plans d'acció per veure quin era l'estat de la mobilitat turística a cada territori i quines millores es podien fer. També es va realitzar un estudi per veure quins eren els mercats potencials als quals ens volíem adreçar i també es van realitzar 2 visites de benchmarking on es van conèixer altres iniciatives que s'estaven produint a nivell d'Europa i vam tenir l'oportunitat d'anar a visitar una Alpine Pearl que ens va presentar la seva directora, la Carmen Mentil, que us farà una presentació del seu projecte amb una propera ponència, i també vam anar a conèixer la iniciativa En Bretagne sans ma voiture, que vol dir a la Bretanya sense el meu cotxe. Seguint amb les accions comunes que hem fet entre tots els socis, una de les més destacades era la creació del producte turístic. Productes turístics enfocats a l'ecomobilitat. Es van elaborar uns manuals de creació d'aquests productes que havien de complir uns criteris específics. Després d'aquests 20 productes que hem fet, els hem promocionat, els tenim en promoció amb una plataforma web que hem creat que ens permet d'una ullada poder veure quins són els 20 productes que hem destacat als nostres territoris en matèria d'ecomobilitat. Pel que fa a la comunicació, hem creat una pàgina web, hem elaborat uns dossiers professionals del projecte, hem elaborat també una sèrie de vídeos promocionals, hem fet un cicle de seminaris, hem assistit a feris i salons internacionals i hem creat un contacte amb els turoperadors per poder donar-nos a conèixer. Finalment, com a última actuació en comú entre tots els socis, el que han fet ha sigut el plan de futur i ha sigut la creació d'un club de destinacions. Hem elaborat unes bases per una cooperació de destinacions de mobilitat turística sostenible al Pirineu per poder vetllar pel futur d'aquest projecte, des d'un punt de vista de la sostenibilitat econòmica, però també per vetllar per la gestió dels productes que ens semblaven més interessants o l'animació a la creació d'iniciatives locals, al igual que per buscar un possible creixement amb la futura integració de socis. Pel que fa a les accions puntuals del projecte, són molt diverses, perquè des d'una banda s'han realitzat uns estudis de planificació local, unes accions de comunicació i unes infraestructures. En tot cas, podem destacar l'organització d'unes fires d'esports de natura, la recuperació d'uns camins, la senyalització d'aquests camins, els accessos que s'han condicionat d'algunes estacions del tren, també s'ha fet el condicionament
d'una presa que ha permès allargar el tram navegable del riu Noguera Pallaresa al Pallars Sobirà, on el que s'ha fet ha sigut una rampa per la que poden baixar tant caiacs com ràfting. Igualment, s'ha fet l'adaptació d'uns vagons del tren rouge, del tren vermell a l'Aglí, per poder accedir-hi amb bicicletes, per poder transportar les bicicletes dins aquests vagons. O també podem destacar la rehabilitació que s'ha fet de l'antiga estació del tren de la Pobla de Segur, convertida ara en la nova estació d'Esports i Natura al Pirineu. Dins d'aquest nou espai, el que s'ha fet ha sigut albergar l'oficina de turisme municipal, s'ha creat un espai d'atenció al ciclista i al senderista i s'ha creat un petit espai d'interpretació de la natura dels voltants d'aquest municipi. Pel que fa a la participació de les empreses, dins de les accions de comunicació del projecte es va plantejar un cicle de 5 seminaris enfocats a l'ecomobilitat turística. Aquests estaven adreçats als agents locals, tant públics com privats, dels diferents territoris, i es van realitzar 3 a França i 2 a Catalunya. En total, més de 330 persones hi van participar i l'objectiu era crear una visió transfronterera d'aquest projecte. A banda, també s'han implicat agències receptives locals en el moment de la creació dels productes turístics. S'han implementat alguns dels productes més interessants que hi podien haver al territori, però sobretot s'ha treballat amb la millora dels que ja eren existents per poder adaptar-los als criteris que vam definir com a Green Pyrenees Slow Tourism. Doncs, com hem vist, existeixen unes tendències globals del turisme i la gent està realment conscienciada. El repte per als territoris de muntanya, on justament aquesta mobilitat és més difícil, és de com adaptar-nos a aquesta demanda. Hem de ser conscients que aquestes coses no es fan soles. Si volem territoris que siguin sostenibles, alguns han de tenir les idees, però entre molts les hem de poder aplicar. En aquest sentit, entenem que hi ha d'haver treball i concertació público-privats. Serveis públics podem vetllar perquè hi hagi una millor infraestructura i fer-ne el manteniment d'aquesta per assegurar tenir un transport públic de qualitat i amb uns horaris que siguin coherents. Però d'altra banda, els privats també han de tenir la iniciativa i han de fer propostes i donar resposta a les demandes tant del turisme com de la població. Tot això amb l'objectiu de vetllar per un territori que tingui una oferta de turisme de qualitat, però també que tingui una voluntat de fixar població al territori. Moltes gràcies per la vostra atenció. Transnational de destinations touristiques localisées dans les Alpes autrichiennes, allemandes, slovènes, italiennes, françaises et suisses. Cette organisation cadre a créé en 2016 par 17 villages membres, les Perles des Alpes, dont le siège se trouve à Werfenstein, c'est en Autriche. Alpenpearl, c'est les fruits de 2 projets de l'Union européenne, Interreg, Alps Mobility et bien Alps Mobility 2, qui, réalisé de 2000 à 2006, lancé à l'initiative du ministère fédéral autrichien de l'environnement. Ces projets préparatoires étaient centrés sur la création d'offres touristiques innovantes, durables, respectueuses du climat, sur la mobilité douce et sur le réseau coordonné des destinations pilotes. Entre 2007 et 2019, Alpenpearl a accueilli de nouveaux membres. Toutes les destinations Pearl sont axées sur la mobilité douce, la protection du climat et les vacances durables.
Les Alpes comptent aujourd'hui 23 perles qui, à travers leur offre en matière de mobilité, doivent veiller à ce que tout visiteur qui se présente dans son voiture puisse jouir d'une mobilité illimitée. Premièrement, le transfert de la gare ferroviaire, autobus, à l'hôtel, jusqu'au dernier kilomètre. Puis les services de navette vers les principaux sites et attractions. Et surtout, les offres de tourisme durable de premier choix comme le randonnée pédestre, l'alpinisme, le cyclisme, le sport aquatique, le sport d'hiver, le vélo électrique, etc. Certaines perles proposent également un service de location de voitures électriques, des nacelles gratuites et de bus gratuits. Pour un développement du tourisme sain, la réduction des émissions de CO2 est fondamentale. L'utilisation du train, du bus et du véhicule à émissions de CO2 réduites nous permet d'optimiser la protection du climat au maximum. En plus des services relatifs à la mobilité, toutes nos destinations membres accordent une grande attention à l'utilisation des produits régionaux, à la protection de l'environnement et des habitats naturels et la promotion de la culture locale et de la production d'énergie régénérative, ainsi que de nombreux autres aspects qui doivent être pris en compte afin de garantir une expérience de vacances vertes singulière. La motivation et les actions d'Alpine Pearl sont centrées sur deux axes. D'une part, la promotion de la coopération au sein du réseau en faveur d'échanges d'expériences et de connaissances mutuelles, et d'autre part, la promotion de nos destinations en tant qu'option singulière du tourisme vert. Alpine Pearl collabore avec ses perles à travers ces hôtes Alpine Pearl, à savoir des hôteliers qui proposent des options de mobilité douce. Ces entreprises sont bien conscientes que le nombre de voyageurs verts augmentera au fil du temps. Nous travaillons également avec des prestataires de services de mobilité établis au sein de nos destinations qui promeuvent leur offre auprès des clients. En plus de notre perle, nous travaillons aussi avec des entreprises de trains et des bus, des centres de mobilité, des organisations touristiques et des entreprises qui proposent des produits et services respectueux de l'environnement et qui, de préférence, jouissent d'un label international en matière de durabilité. Pour Alpine Pearls, travailler en collaboration avec des prestataires de services comme les sociétés de chemin de fer, Deutsche Bahn en Allemagne, ÖBB en Autriche, etc., est très important afin de promouvoir le concept de mobilité douce. Récemment, nous avons également renforcé notre collaboration en matière de mobilité électrique. Dans le cadre de projets spécifiques, nous avons formé nos perles et les autres Alpine Pearls afin de mettre en place une offre complète en termes de mobilité électrique, bornes de recharge, offre de voitures électriques, etc. Nous organisons aussi des démonstrations d'itinéraires pour les vélos électriques, des voyages de découverte pour les projets pilotes primés à l'échelle internationale et orientons les entreprises intéressées par la mobilité douce. Il est essentiel que nos destinations membres aient la volonté d'agir en tant que région pilote en termes de mobilité douce. Nous préparons toute une série de matériaux informatifs qui servent des lignes directrices quant à la manière de mettre en place des solutions durables au sein de villages. Nous favorisons les échanges d'expériences à travers différents séminaires, services de consultation et services de contrôle des critères d'exigence
mais il incombe à chaque membre de concrétiser le projet au sein de sa destination. Les parties prenantes doivent donc être constamment impliquées et motivées. La coordination des données relatives au transport est une tâche essentielle constante des représentants des destinations. Il s'avère parfois compliqué de créer un outil de mobilité et de transfert d'informations globales, car cela requiert la mise en place et la coordination de nombreux acteurs et prestataires de services. Les intervenants locaux sont constamment priés de diffuser l'importance du concept de mobilité douce et d'impliquer activement la population locale. Plus les habitants seront conscients de leur durabilité, plus les résultats seront positifs. Bien que la concurrence du marché concernant les différentes options de voyage soit très rude, on peut dire que, dernièrement, l'intérêt des clients en faveur du tourisme vert est en hausse. Dans ce cadre, il est plus facile pour les clients d'opter en faveur d'une offre respectueuse de l'environnement lorsqu'elle jouit de labels comme par exemple celui des destinations d'Alpine Pearls. Le mouvement Vendredi pour l'avenir soutient évidemment cette prise de conscience, bien que nous ayons développé le tourisme durable avant que Greta n'entre en scène. Nous respectons évidemment toutes ces actions et sa réussite, car elle a massivement contribué à normaliser le concept de durabilité. Aujourd'hui, les vacances pour l'avenir constituent le slogan d'Alpine Pearls. À l'heure actuelle, les tours opérateurs en canaux de commercialisation soulignent de plus en plus l'importance des options de tourisme vert, ce qui est très positif aussi bien pour l'Alpine Pearls que pour l'environnement. Oui, par exemple, notre groupe cible sont les ménages des agglomérations urbaines qui n'ont pas de voiture, en hausse constante. Certains clients choisissent délibérément de ne pas avoir de voiture, soit parce que le transport public de leur ville est efficace, parce qu'il n'y a pas de stationnement ou simplement en raison de la sensibilisation actuelle de l'environnement. De plus en plus de personnes recherchent des expériences de vacances ayant une touche de mobilité durable, comme les voyages de train par exemple, d'où notre positionnement sur ce secteur de marché. Nous sommes convaincus qu'il s'agit d'un concept gagnant, aussi bien pour la destination que pour les vacanciers. La perle autrichienne de Werfenweng, qui se consacrait à la mobilité douce depuis 1197, en est un bon exemple. Elle montre que le positionnement en faveur de la durabilité peut s'avérer gagnant. Werfenweng a connu une hausse du nombre de nuitées de 35%. Ce concept d'avenir comprend la mobilité douce, le fait de proposer une carte bonus qui comprend un service de mobilité tout compris. Voiture électrique, vélo électrique, tous les transferts, etc., etc. Tout est gratuit.
per haver-nos invitat. Soc la Mireia de Casa Leonardo, una casa rural que hi ha a l'entrada de la Vall Fosca. Ens dediquem a l'ofici des de fa quasi 19 anys i des dels nostres inicis vam tenir clar que volíem posar en valor allò que ens podia fer diferent, per tant allò local, no? I ho vam fer de diferents maneres, posant en valor el patrimoni cultural a través de la restauració dels espais, mobiliari i posant unes vitrines temàtiques que explicaven la història de l'últim segle i també recuperant aquest patrimoni gastronòmic a través de les diferents menges, recuperant les receptes dels nostres padrins i padrines. I com qualsevol allotjament turístic, tenim el gran problema de l'estacionalització. Per això vam començar a crear producte turístic. Producte turístic que posa en valor la natura, el nostre paisatge, la cultura i les nostres tradicions, intentàvem que hi hagués un aprenentatge per part del visitant, perquè així sempre ens tenia de referent, i també, molt important, minimitzar tant el nostre impacte com el dels visitants al nostre territori, respectant al màxim els locals. Hola, em dic Núria Martí i estic al capdavant d'una agència de viatges, Pirineu Emoció, que està ubicada a la Pobla de Segur. Us voldria explicar la nostra petita contribució a la ecomobilitat. El 2009 ja vam crear un producte, un paquet turístic de cap de setmana que inclou un trajecte amb tren, de Lleida a la Pobla de Segur. Tenim una sèrie de productes, de petites excursions, poques hores, però que van vinculades al tren històric que funciona els dissabtes també a través d'aquesta mateixa línia de ferrocarril. Això ens permet donar la benvinguda a visitants que estan interessats en conèixer el nostre territori, que en gran part és verge, o podríem dir desconegut, i ens permet donar un seguit d'opcions quan ja estan aquí a la Pobla de Segur. Els oferim visites a museus, visites de paisatge, visites a monuments històrics i un contacte molt proper amb la nostra comarca. També tenim una sèrie de productes de senderisme i entre ells potser cal destacar el Randotren. És un producte que va sorgir arrel de la nostra participació en una fira, el Saló du Randonneur de Lyon, on se'ns va ocórrer oferir al mercat francès la possibilitat de venir des de París, Lió o Montpellier al nostre territori i realitzar senderisme. En aquest producte oferim 3 possibilitats: visitar i caminar el Cinquè Llac, també la Vall de Núria o, per què no, Serra de Monestirs. És un altre producte al voltant del Ripollès. Per cert, el Cinquè Llac és un dels nostres productes més consolidats i us voldria introduir una mica en aquest producte que és molt especial i que ens aporta uns visitants de països força llunyans. La idea i el producte del Cinquè Llac li va sorgir a la Mireia Font, que ràpidament ens va animar a participar en aquest projecte i fundar, juntament amb altres 5 allotjaments i la nostra agència, l'associació Marques de Pastor. El que cercàvem era desestacionalitzar l'ocupació dels allotjaments i que també, sota els pilars de la responsabilitat i la sostenibilitat, donéssim a conèixer el nostre territori d'una manera molt propera. Un territori, per cert, bastant desconegut. Evidentment, el guany econòmic també era un dels motius. Però aquest producte, des del principi, estava pensat pel turisme internacional i hi vam incloure un dels recursos més importants per la nostra comarca, que és el recorregut en tren de Lleida a la Pobla de Segur. Així pensàvem que podíem encoratjar a la gent a que des de les seves cases arribessin en tren. Clar, els turistes internacionals sovint agafen l'avió, però en pic toquen el nostre territori, el nostre país, ja agafen el tren des de Barcelona, arriben a Lleida i de Lleida arriben a la nostra zona, a la nostra àrea. Aquest producte, a més, inclou un roadbook, que això permet als visitants fer-ho d'una manera individualitzada sense tenir que anar amb grup. Perquè es vagin introduint
els hi donem un bastó i amb aquest bastó d'avellaner, tal com ho portaven els pastors, els hi fem una marca al foc en cada allotjament. El perfil dels visitants és bastant variat, però sempre de certa edat, normalment a partir dels 55 anys, i amb cert poder adquisitiu, mig alt. Són persones que estan molt conscienciades i valoren moltíssim el contacte directe i l'autenticitat de l'experiència. Són bons caminadors. Això ha representat un impacte econòmic important. Hem arribat a nous segments de visitants, la facturació de les cases rurals ha pujat, han promocionat productes agroalimentaris de proximitat i, a més, hi ha hagut una repercussió indirecta per a altres establiments. A nivell social, creiem que la implicació dels veïns i la conscienciació del patrimoni local ha sigut important i també hem intentat que els camins es recuperessin. Part del que paguen les persones per fer aquest producte va destinat a recuperar camins. Això també ha generat una autoestima del territori. I pels propis visitants és una manera d'entrar en contacte amb la nostra comarca i la seva gent. Aleshores, una mica ja amb la idea creada, vam anar buscant els antics camins que coneguessin aquestes cases rurals i vam intentar buscar-li com un fil conductor, no? Per poder seguir aquests 5 dies caminant. I vam trobar que cada dia ens trobàvem amb un element vinculat amb una llegenda i aquesta llegenda és la que dona nom a cada etapa de la ruta, no? La primera, la geganta dormida, la segona, la que la res se respina, la tercera, el pont del diable, la quarta, la casa encantada i la cinquena, el llac de Montcortès, que és un estany d'origen càrstic, el Pla de Cos, que és un lloc fantàstic i és com l'objectiu de la ruta, no? Arribar a aquest lloc. I bé, aquesta ruta també una mica, no us he explicat, però va estar inspirada amb rutes que teníem properes, que tenien molt èxit, com Carros de Foc o d'altres rutes que són... però tenien un perfil molt esportista, aquestes rutes, no? La nostra intentava ser una ruta més cultural que la slow, no? Que fos slow travel, a poc, anant gaudint, coneixent la cultura, menjant bé, etc. I, per tant, totes aquestes rutes que hi ha al mercat esportistes, el regal final és una samarreta d'aquestes esportistes. Nosaltres intentàvem que fos algo diferent i vam crear el ganxo de pastor, és a dir, el premi final és el ganxo de pastor. Des dels inicis vam treballar molt bé la seguretat del senderista, posant una bona senyalètica, oferint-los un mapa, penjant els tracks també o oferint-los els tracks, però també vam crear un roadbook, un llibre de ruta, una part de l'explicació tècnica de la ruta. Hi havia totes unes explicacions més sobre el nostre territori que van fer més de 30 professionals, biòlegs, historiadors, geòlegs, van aportar tot el coneixement perquè la gent al mateix caminar aprengués de la nostra cultura. També vam apostar per la qualitat, i el que fem els propietaris de les cases rurals, cada any fem una diagnosi abans de començar la temporada per veure el que està malament, el que podem arreglar i el que hem de dir a l'administració pertinent si ens pot ajudar a millorar, sobretot infraestructures o senyalització danyada. I el que intentem és millorar la convivència, sobretot senderistes i pagesos, que són els que conviuen més i el que tenim una llarga tradició de que no es porten gaire bé. I, per exemple, amb l'IDAPA, que és l'Institut de Desenvolupament de l'Alt Pirineu i Aran, vam fer una senyalització on, amb els consells de convivència i perquè els nostres senderistes coneguin millor aquelles coses que s'han de saber quan atraves una vaca, un gos, etc. Una mica de consells per la bona convivència. També apostem per la qualitat dels serveis. Nosaltres, per exemple, els propietaris de cases de turisme rural, cada any fem alguna formació. Per exemple, últimament amb dietes veganes i vegetarianes. Sí, som una tradició de muntanya molt carnívora i ens arriba una família. Un dia te'n surts molt bé, però una setmana et falten
plats, no? Intentar fer combinacions de llegums i vegetals per oferir una dieta prou bona en proteïnes pels senderistes. I bé, nosaltres fèiem aquest producte perquè ens estimàvem la nostra terra, ens estimàvem la nostra gent, volem que hi visqui gent i s'hi guanyi bé la vida, i resulta que ens van començar a dir que fèiem un turisme responsable i sostenible, i més o menys us apuntaré 4 coses de lo que, si us aporta alguna idea de lo que hem anat fent. Per exemple, a nivell mediambiental intentem reduir els impactes. A partir de les cases incorporem sistemes d'eficiència energètica o sistemes d'estalvi d'aigua, fem reciclatge, o el mateix producte turístic, per posar-vos un exemple, el pícnic el fem amb carmanyola i un mocador de farcell per no generar residus, no? Consumim productes i serveis sostenibles, però també el que intentem és reduir la petjada de carboni, i per tant intentem que tots els productes, ja que la gent fa una mobilitat per accedir a la nostra zona, ja que estem lluny de tots, que sigui un producte diversos dies, i per exemple el 5è llac fa 6 nits al nostre territori, i inclús intentem que la gent ho allargui proposant-los d'altres activitats al nostre propi territori, però també oferint-los activitats a comarques veïnes que tenen zones turístiques o recursos turístics molt coneguts com el Parc Nacional, la Vall de Boí, el Congost de Mont-rebei, etc. I optimitzem els medis de transport. El 5è llac també va néixer una mica a la presentació que feien del tren dels llacs, aquest tren que va de Lleida a la Pobla, passant per 4 llacs, no? I per això el 5è és el que aconsegueix arribar la gent caminant després de fer els 4 amb tren, no? O sigui, intentem que la gent arribi amb el tren que surt de Lleida a la Pobla de Segur, passant per aquests 4 llacs, i comença a caminar durant 5 dies per arribar al 5è, que és l'estany de Montcortès, no? Com a criteris econòmics, ja us ho he dit, intentem fomentar al màxim tots els proveïdors, tant agroalimentaris, artesanals de la zona, serveis, etc., tots que siguin locals, per intentar implicar el visitant també en aquest territori i diversificar les nostres economies locals, no? I tot això ens ajuda una mica a desestacionalitzar. També intentem fer partícip d'aquest projecte a la gent dels pobles, els expliquem el projecte perquè volem tenir aquest suport popular i volem afavorir aquest intercanvi entre visitant local, que creiem que és molt enriquidor. A veure, de tots els viatges, per molt bonics que és el paisatge, sempre te'n recordes de la gent que t'has anat trobant, i per tant és molt important que coneguen els productes, no? Informem de les nostres riqueses i les posem en valor, i també és fruit de la conscienciació dels propietaris sobre la importància de cuidar el nostre entorn. Si no el cuidem, matem la nostra gallina dels ous d'or. La gent no ve per casa nostra, sinó perquè tenim un territori que val la pena. Per tant, hem de ser els primers en cuidar-lo, no? Com us he dit, som 6 cases rurals, petites economies rurals, que juntament amb l'agència Pirineu Emoció han fet l'associació Marques de Pastor per poder gestionar aquest producte, un producte que aconsegueix unes 1.000 pernoctacions anuals i uns 100.000 euros de benefici. I pel que fa a la mobilitat, estem molt contents perquè era un dels grans objectius a treballar, i des de fa 2 anys aconseguim que més del 50% dels nostres visitants arriben amb transport públic. Per tant, us puc dir que el 5è llac ens ha permès demostrar que és possible crear una experiència rural i de natura comercialitzable, viable i sostenible. Ens ha ajudat a desestacionalitzar i internacionalitzar, la gent quasi tota ens ve primavera i tardor, dinamitzar les economies locals i conservar el nostre patrimoni. I, per tant, millorar l'autoestima del territori, que per ser últim no és més important, sinó jo diria que és més important, perquè si s'estima el territori es cuida, i per tant vol dir que parlem de territoris que tindran un futur. La ecomobilitat, a part de l'evident i important estalvi energètic i de pol·lució, pot tindre altres repercussions realment interessants. Crec que suposa un significant ajut a l'amortització de les instal·lacions o infraestructures que ja estan construïdes, per exemple, vies de tren. Per als usuaris,
hi ha moltes aportacions interessants, com menys risc, més comoditat, més socialització durant el viatge i descoberta del paisatge canviat. Per a molts, de fet, és una nova manera de viatjar. A més, es contribueix a alliberar l'espai públic en benefici de les persones i del territori. I jo crec que per les destinacions de muntanya, a més, els hi pot suposar una diferenciació d'altres destinacions. Jo crec que estem a temps de mantenir les nostres muntanyes, el nostre territori lliure de pol·lució, i això ens hi pot ajudar molt la ecomobilitat. Vam veure la necessitat de crear un producte molt més ampli de territori perquè tothom es pogués implicar al cuidado d'aquest patrimoni tant natural com cultural. Ens preguntàvem qui havia de cuidar aquest paisatge, no? I creiem que havíem de ser tots, tant locals, visitants, empresaris, administracions, i no només aquells que a vegades dius, pues no, els pagesos, perquè són els propietaris de la terra. Crec que tots o en traiem fruit d'una manera o altra, per tant, tots hem de dedicar-nos a cuidar aquest paisatge. I els mecanismes que vam trobar per poder minimitzar els nostres impactes van ser les contribucions voluntàries a partir de temps i diners segons les capacitats de cada un, no? I, per exemple, el voluntariat, no? L'apadrinament, la compensació i les donacions directes. Aquestes són les formes, els mecanismes que vam trobar per poder minimitzar els nostres impactes. I per poder dur a terme aquest projecte va ser primordial trobar com un soci, que va ser el Consorci Líder Pirineu Occidental, que ens va ajudar a portar aquest projecte endavant, que es diu Gratitud Pallars. L'eina principal d'aquest projecte és una plataforma web del mateix nom, que el que intenta és connectar causes amb contribuïdors, amb gent que tingui diners i temps. I, per exemple, amb el micromecenatge, amb l'apadrinament, com pots col·laborar? Tens dues maneres, o pots liderar una causa, no? Per exemple, tens un projecte de reconstruir parets de pedra seca, tu pots pujar una causa, o pots ser mecenes, no? Fer donacions amb aquesta causa. El micromecenatge estava molt enfocat amb la pedra seca. El voluntariat, tant a la pedra seca com a la natura. Podies fer voluntariat en un bosc o un voluntariat per arreglar marges de pedra seca, i podries tant liderar una causa com també sumar-te al voluntariat. Perquè fa la compensació, vam fer una cosa diferent, vam creure que no havíem de contribuir a aquesta indústria de compensació que s'ha tornat boja, pel nostre entendre, i vam crear una calculadora pròpia que ens permetés conscienciar la gent de lo que suposava les seues estades i mobilitat al nostre territori. I podeu entrar i podeu fer les vostres proves, no? Aquesta calculadora el que us dona els quilos de CO2 que heu emès a mobilitat i estada, i aquests quilos es transformen en euros, i aquests euros els podeu donar amb una xarxa de microreserves que hem creat, que són petits espais de només de 2 hectàrees que tenen un interès de biodiversitat. I aquests espais el que han fet és un acord de custòdia amb els propietaris per poder portar una gestió medioambiental bona. La idea d'aquest projecte va néixer entre el 18 i el 19. Vam fer la prova pilot al 5è llac, aquest 2020 s'està estenent a tot el Pallars, i la idea és que aquest any, a partir d'ara i l'any que ve, d'altres territoris es puguen emmirallar amb aquest projecte i fer coses similars. Jo crec que un projecte gratitud, ara més que mai, perquè després d'aquesta crisi el que hem d'entendre és el nostre comportament vers la natura i tot el que pot arribar a passar si no som més responsables. Jo crec que els nostres fills no els hi quedarà món si no comencem a pensar de manera sostenible. Crec que un projecte com Gratitud el que aporta, primer, estalvi econòmic, que sempre interessa, l'economia, però també et dona un valor de marca, tal com va el món i més ara que mai,
i també ens ajuda a complir els objectius de desenvolupament sostenible on tothom i com a ciutadans hi tenim uns compromisos, no? I el tindre un projecte com Gratitud et suposa passar del dir al fer, del compromís a l'acció, poder mesurar i comunicar tant l'impacte social com mediambiental que tens. I bé, m'agradaria acabar sent optimista, no? I pensant que ara ho estem passant malament, però hem de començar a pensar com fer les coses de millor manera per minimitzar el nostre impacte. I us espero que tingueu temps i regalar-vos aquest vídeo, un vídeo que vam fer amb el projecte Gratitud Pallars, i res, que cuideu-vos molt i que ens en sortim bé d'aquesta. Gràcies, adeu. Bé, us hem fet un bon viatge pels Pallarsos, pels nostres col·legues francesos que van participar també en el projecte GPS Turisme, per Àustria i per tota l'experiència del projecte Alpinpels amb la Carmen Mentil, i ara amb aquestes imatges tan suggeridores finals de Gratitud Pallars i l'experiència de crear productes vinculats amb una mobilitat suau, sostenible, responsable. Són petits exemples, en el territori cada vegada n'hi ha més. Tenim bones condicions, crec, per anar avançant. Primer perquè cada vegada hi ha més sensibilitat, no només dels nostres visitants, sinó de les empreses turístiques, dels agents turístics del territori, de la seva responsabilitat de compartir aquest territori no només amb els visitants, sinó amb la gent que hi viu, i compartir-ho amb harmonia i amb responsabilitat. El que ens cal és anar consolidant fulls de ruta. Tenim també
oportunitats, tenim bones infraestructures. Escolteu, la xarxa de transport públic segur que és manifestament millorable, que deia abans, però estacions de tren, arribada amb tren d'alta velocitat. A mi em sembla que encara no ho aprofitem prou, això, com per anar consolidant noves maneres d'atreure visitants vinculat amb tot això. Exacte. També tenim a la Rosa Robador i a la Mireia, que s'han unit a la conversa, perquè així també, si hi ha preguntes dels exemples que elles mateixes ens han mostrat, puguin contestar-nos directament. Si algú vol aixecar la mà per entrar directament per àudio o a través del xat, podeu enviar-nos les preguntes. Hi ha opció que ho veiem tant els ponents com els participants. Per tant, si envieu les preguntes a través del xat, millor que sigui l'opció de tots els ponents i participants i així conjuntament anem resolent aquelles qüestions que hagin quedat en l'aire. Comencem a tenir preguntes, per exemple, a la Mireia, que la tenim en directe i és una pregunta adreçada a ella en relació al cinquè llac. Si el fet d'incloure el bitllet de tren ha aconseguit que gent potser hagués pujat amb el seu vehicle particular, hagi canviat d'opinió i hagi utilitzat el transport públic. Sobretot es refereix a públic de proximitat. I sobretot ens ha anat molt bé el poder-ho incloure, perquè molta gent s'ho ha plantejat. El nostre dia a dia a vegades fa que no ens plantegem petites coses com agafar el tren. Tenim el costum d'anar al cotxe a tot arreu i sobretot la gent que ha vingut de Catalunya ho ha fet amb tren. Els hi han ofert aquesta possibilitat, han pensat que era una bona opció i han vingut amb tren. També ens comenten si sabem quin resultat en número aproximat de participants ha tingut el programa d'anar en TGV de clients de França a la Pobla. Si disposem d'aquesta informació. La veritat que el Randotren li manca promoció. Hem tingut molt poqueta gent que hagin agafat aquesta opció. Potser no hem acabat de trobar la línia adequada de promoció. Des del Centre de Promoció Turística de França sé que hi estan treballant i bé, està en procés, està en procés i potser caldria una empenta per part i un ajut més potser marketingià per donar a conèixer el producte. Estem valorant fins i tot si canviar el nom o plantejar-ho d'una altra manera, però fa un parell d'anys que existeix aquest producte i ho estem intentant. Gràcies. També seguint amb el tema dels trens adaptats per viatjar en bicicleta, ens comenten que és veritat que l'estat francès està força desenvolupat, però el tàndem transport públic-bici segurament a casa nostra encara ens queda molt camí per córrer, que de quina manera podríem començar a treballar en aquesta línia perquè ens fos viable a casa nostra. És un tema pendent a casa nostra. Com ens explicaven en aquestes conferències que vam anar a Werfengen, com per exemple a Suïssa, cada vegada més hi ha viatgers, sobretot els de la meva quinta, tercera edat, que cada vegada més utilitzen el tren i envien l'equipatge a través d'un sistema de transport. Donar solucions que algú rebi aquest equipatge, jo crec que també és una cosa que hem de tenir present. O que ho facin directament les empreses o que ho facin punts de recollida o de dipòsit d'aquest material mentre els clients viatgen. Perquè són noves solucions que jo crec que hem d'anar donant visibilitat i donar alternatives per veure que estem encarats a tot això. Tenim també una pregunta més per la Rosa, d'un guia de muntanya que intenten fer un randotrain a Cerdanya catalana, si des de GPS Turisme s'ha desenvolupat algun producte similar al Capcir dintre del projecte, Rosa. Bon dia a tots. Primer, moltes gràcies per convidar-nos a presentar el nostre projecte. De fet, sí, conjuntament amb Pirineu Emocions, amb la Núria Martí, que està aquí en directe també avui amb nosaltres, sí que es va desenvolupar un
un projecte, un producte que era justament de travessar els Pirineus catalans a la banda de la Cerdanya, comunicar des de la Vall de Núria fins a França, caminant i fent tot el recorregut amb tren, que es podia fer tant des de França com des de Catalunya, passant per Barcelona i agafant tota l'estona, anant sempre en trens i fer la travessa de la frontera a peu. Igualment, el nostre soci a la banda de la Cerdanya francesa, el Parc Naturel Regional de Pyrénées Catalan, i està treballant activament en productes en aquest sentit, justament treballant amb el Transjon que tenen de la seva banda. No sé si la Núria vol fer algun comentari respecte a aquest producte concretament. Bé, la principal dificultat que solem tenir amb el tema de la mobilitat és precisament la connectivitat. Connectar els diferents mitjans de transport és el que ens porta més feina. Podem tindre un producte molt ben elaborat, però el que costa és satisfer les necessitats del client, de la seva mobilitat, adaptar-ho a vegades a uns horaris molt restringits, a certes dificultats, temporalització, a vegades funcionen, a vegades no funcionen els trens, tenen les seves temporades, diguéssim, i això és el que costa més, combinar-ho tot plegat. A nivell d'aquest producte, doncs, no és fàcil combinar-ho tot, però no impossible tampoc, no? Igual que ho fem amb el 5è llac o ho fem amb el Rando Tren. I s'intenta treballar cada client, segons les seves necessitats, adaptar-ho. O sigui, que realment estàs creant a vegades un producte diferent per a cada client segons els seus horaris, les seves possibilitats de transport. Gràcies, Núria. Com bé ens diu Antoni, és una necessitat d'unir turisme, sostenibilitat i territori i entre tots poder treballar en aquesta línia. Esperem si tenim alguna qüestió més. També la Torina ens fa una reflexió molt encertada des de la Garrotxa, i és que amb la Covid-19 tindrà un impacte en aquests moments potser una mica negatiu el fet d'utilitzar el transport públic. Si s'ha pensat en alguna mesura per a aquests productes per revertir-ho durant aquest temps. És cert que els efectes del Covid a curt termini o d'una forma immediata preveuen que els viatges siguin amb cotxe individual i, a més, amb pocs persones a dintre del cotxe. Jo espero que això sigui una cosa temporal, perquè casar l'ús del cotxe particular i sobretot per sortides curtes de gent de ciutats que cada vegada més deixen de tenir cotxe propi, haurà de buscar algun tipus d'alternativa. L'altre dia em deien que en el pàrquings de Barcelona, per exemple, el que hi ha al Passeig de Gràcia i aquestes zones cèntriques, cada vegada hi ha més places de pàrquing reservades a plataformes d'aquestes de car sharing, de cotxes compartits. Per tant, vull dir, aquests nous models de mobilitat cada vegada s'imposen més. I, per tant, sí que temporalment tindrem haurem de resoldre això, però que a la llarga, de la manera que va el món i l'impacte de les emissions de CO2, que això s'ha d'anar consolidant en el futur segur. Gràcies, Josep. Perfecte. Jo crec que ens hem sobrepassat una mica de l'horari que teníem previst per aquesta sessió. Si han quedat algunes qüestions obertes, sempre ens les podeu fer arribar i, com han dit en Josep a l'inici i la Imma, qualsevol qüestió intentarem resoldre-la amb els diferents participants que hem tingut en aquesta sessió. I per part nostra, donar-vos una vegada més les gràcies a en Josep, la Rosa, la Núria i la Mireia pel vostre temps. Un plaer haver comptat amb vosaltres en aquesta sessió, també a la Carmen, que l'hem tingut a través del vídeo que ens ha deixat gravat, i a tots vosaltres pels coneixements compartits i veure tot el potencial que té l'ecomobilitat i que, per tant, des de territori tenim molta feina a fer, però esperem de mica en mica poder-ho anar endreçant i treballant amb aquesta línia.
Per la nostra part, esperem, per tant, que la sessió hagi estat realment profitós i inspirador i us emplacem ja en el proper webinar que tindrà lloc el dijous. Hi ha hagut un petit canvi d'horari i el farem a les 10 del matí, en lloc de les 11, amb la primera sessió sobre comunicació i màrqueting post-Covid-19. Tots som molt conscients de la importància de transmetre confiança i seguretat al turista en els primers missatges que enviem i caldrà adaptar tot aquest missatge a cadascuna de les diferents fases del desconfinament, passant de l'inspiracional d'aquests moments a una progressiva mostra de les experiències que fins ara hem estat somiant i que es podran gaudir properament. Per explicar-nos-ho, comptarem amb l'empresa Monkeys Communication, que ens farà una primera aproximació adreçada en aquesta ocasió a empreses d'allotjament. I per la nostra part, gràcies per la confiança. Recordeu que al finalitzar la sessió o quan tanqueu el Zoom us apareixerà un enllaç per poder respondre a aquest petit qüestionari de valoració i que tingueu un molt bon dia. Fins la propera.